Sí, jo soc el Xavier Campillo i Bessas, soc geògraf i em dedico als camins des de fa molts anys. Sí, que els camins són a tot arreu i potser els orígens de l'excursionisme era un fenomen urbà i, per tant, les primeres senyalitzacions de camins, d'itineraris per al senderisme es van plantejar com a partir d'aquesta visió urbana de l'excursionisme, no? I el que és interessant és que hem vist en els últims 20 anys com, en realitat, aquesta necessitat de fer exercici, de gaudir de l'entorn, de caminar a peu, en bicicleta, evidentment no és exclusiva de les grans ciutats, sinó que també la gent que viu en ciutats petites o la gent que viu al camp doncs, també té aquesta mateixa necessitat, no? I que, per tant, els camins, en definitiva, han de sortir dels llocs on viu la gent. I per tant, ha de ser una xarxa territorial general, o sigui, que abasti la totalitat del territori, que estigui integrada amb tot el que és la xarxa de nuclis de població, tot el poblament en el territori, doncs ha de tenir aquesta infraestructura que permeti a la gent tenir aquest contacte amb la natura, que cada vegada es busca més i que, a més, és una demanda social generalitzada. Bé, perquè en definitiva és l'eina per... Aquestes noves demandes socials formen part d'aquest concepte de sostenibilitat, no? Per exemple, la idea de la natura de proximitat. O sigui, que tu no hagis de recórrer el vehicle privat o no hagis de gastar benzina, cotxe i asfalt per anar a buscar la natura a una natura distant, no? Però justament la massificació es produeix sovint perquè la gent ha d'anar a llocs allunyats a buscar allò que no té a prop, que és la natura, l'experiència de la natura. Doncs si tu acostes la natura allà on viu la gent, i a les ciutats i a les grans ciutats, doncs també està reduint la necessitat que la gent es concentri i es massifiqui en d'altres llocs que poden ser més sensibles, més allunyats. I d'aquí la importància d'això, de tenir aquesta visió integrada, global, per gestionar millor problemàtiques d'aquest tipus, com la sobrefreqüentació del medi natural, els conflictes amb altres activitats en zones rurals. Això està passant. Això passa per ordenar les activitats en el territori i també, sobretot, per reduir aquests desequilibris.